La Corporació Electoral Vilassarenca som gent de Vilassar, gent amb ganes de fer coses, gent que ens hem anat trobant al llarg de la vida a Vilassar fent coses i, per tant, ara volem un caire nou, una volta nova en el nostre Ajuntament. Som gent d'entitats i associacions, però a més, també hi ha professionals de l'administració, de l'empresa privada, de la banca. Som gent amb cara i ulls per poder tirar endavant un projecte seriós, amb ganes, amb il·lusió, i volem fer les coses pel plaer de fer-les, com una entitat o una associació més. I realment ho volem perquè tota la vida hem intentat treballar-hi per aconseguir-ho. És una altra manera d'entendre el municipi, l'Ajuntament com una entitat o una associació més. I això és important, perquè la gent col·labora, la gent participa, i les coses que fas de cultura, les coses que fas amb il·lusió i amb entusiasme, poden arribar a la gent. Som gent amb ganes de qualsevol cosa tirar-la endavant. I ho volem fer-ho sense ànim de lucre, amb ganes de fer, amb el plaer de fer les coses per fer-les. Vam néixer amb la finalitat de millorar el nostre entorn, el nostre poble. Per això tenim propostes engrescadores perquè surten de la societat civil. En el moment que estem ara de que tot té un preu, de que tot té un per què, fer les coses perquè sí és important. I fer-les amb ganes, amb il·lusió. Volem donar la volta a la política i si la gent hi col·labora, tots tirem endavant. És un moment econòmic molt difícil i, per tant, cal que la cultura vilassarenca passi a unes altres mans, a les mans de la gent que l'ha fet sempre, no a les subvencions que han comprat la societat civil, sinó realment a la gent que ha fet les coses que les torni a fer. Gent que ja estem acostumats a trobar-nos i a fer coses pel poble i, a més, podem comptar amb gent que té experiència en el món local, que té experiència amb l'administració, que té experiència a l'empresa privada. I tot plegat fa un conjunt de gent amb ganes, amb entusiasme i amb la voluntat de poder donar la volta a la política, el que estem proposant. Ho proposem perquè som gent de Vilassar i volem un poble millor. Per això cal propostes diferents. Volem fer coses i les volem fer bé. I per fer-les bé necessitem el teu recolzament, necessitem que ens facis costat, necessitem que ens vinguis a donar suport i que votis a la Corporació Electoral Vilassarenca. Per això proposem Dona la volta a la política, perquè som gent de Vilassar i volem un poble millor.